I si són bons per ballar de nit, també són bons per ballar de dia. Comencem el dilluns de Festa Major amb un taller de sardanes al Parc dels Pinetons. Tothom que volgués aprendre a ballar sardanes ho podia fer només llevar-se. L'agrupació sardanista de Cardedeu oferia un petit taller sota l'ombra dels arbres per aprendre a ballar sardanes. Comencem amb els passos curts, tant cap a la dreta com cap a l'esquerra, i després aprenem els llargs. El taller era apte per totes les edats, des dels més petits fins als més grans de la vila. I un cop ja havíem après a ballar sardanes, tocava posar els coneixements en pràctica a l'audició de sardanes amb la cobla Ciutat de Girona. Aquesta cobla va fer ballar tots els cardedeuencs que es van apropar, al ritme de la música amb els seus instruments, flabiols, trombons, trompetes, contrabaixos i tamborins, i les diferents sardanes que van tocar, com Les Cabanyes entre Vinyes, de Jordi Feliu, o la sardana del Baix Montseny. Fa 35 anys enrere va néixer aquesta cobla i actualment és coneguda per la seva qualitat i professionalitat. Així doncs, el Parc dels Pinetons es va omplir de rotllanes amb ganes de ballar sardanes per Festa Major. I avui dilluns va de tallers, i és que si abans estàvem parlant del taller de circ, viu i riu, aquí, en el meu darrere, tenim el taller de percussió, a càrrec de Nan Mercader. I després del taller de circ vam anar a un altre taller, però en aquest cas, taller de percussió, va ser a càrrec de Nan Mercader. La percussió és un món ple de sons, de formes, de colors, de volums, de contrastos, un sense fi de sensacions que desperten la curiositat dels més menuts. És fàcil comprovar com aquest ampli univers sonor invita el nen a descobrir els sons dels instruments, a escoltar-los amb sorpresa, a generar sons a través de manipular-los, a sentir curiositat per com es diuen, a crear els seus propis codis rítmics. Hi havia tres grups que anaven rotant per fer cadascú el que més li agradava, així seguint el peu de la música, a càrrec del nan. La tarda del polvorí va estar dedicada a la tradicional guerra de farina i a la tarda de contes. Les boles de farina volaven per la plaça Margarita Xirgú. Tots tenien una estratègia per poder arribar a la bandera i guanyar. Els equips, formats per quatre nens, havien de superar el camp ple d'obstacles sense ser tacats de farina. Hi havia diverses categories de nens i nenes, que més tard els guanyadors tornarien a competir per fer el desenllaç. Les guanyadores van ser les Pop Green. De la primera ronda. De la guerra de farina de Cardedeu. I com us heu fet per guanyar? Quina era l'estratègia? Quedar-nos a defensar molt i que se'ls acabin les boles. No van faltar els riures i sobretot la farina. Al mateix temps s'explicaven contes per la canalla més petita a la plaça Sant Joan. Els forçuts eren els encarregats de llegir el conte i seguidament van deixar anar la imaginació fent dibuixos acompanyats d'un tros de coca. Equilibristes, malabaristes i dansa contemporània és el que ens porta al Garitart 2012. Amb el Joselito al megàfon es donava inici al Garitart 2012.
Des de la plaça de Sant Corneli, acompanyats de canalla i una banda musical, es va anar descobrint les sorpreses que portava l'edició d'enguany. La primera parada va ser a la plaça de l'Església, on l'Anna va mostrar les seves habilitats amb el màstil. Seguidament, a la plaça Anselm Clavé, es va poder gaudir d'una performance de dansa contemporània a càrrec de la companyia cardedeuenca As d'Arts. La següent parada va ser davant de la capella de Sant Corneli. Pere Crasti mostrava les seves habilitats amb un diàbolo entre les mans. El públic es desplaçava, doncs, cap a l'esbarjo per veure en Damián i la seva actuació d'equilibri damunt d'un cable. A continuació, calia tornar a la plaça Anselm Clavé, aquest cop per veure els Balusca i la seva bàscula. I per acabar, es tornava al punt d'inici, a la plaça de Sant Corneli. En aquest punt es podia veure com dos cambrers manipulaven uns plats i safates amb estil. I seguidament, a l'Alvarito i a la seva escala d'equilibris. Cal tenir en compte que bona part d'aquests artistes no són de Cardedeu. Realment els artistes de circ som una mica nòmades. No som de Cardedeu, com has pogut veure, només una companyia. Hem vingut d'Hospitalet, de Nou Barris, i el Damián que ha vingut de Buenos Aires, que està de gira, i l'Andreu ha aprofitat perquè vingui a actuar aquí, a Cardedeu. Així es donava fi a aquesta edició del Garitart, però els espectacles al Garitú no s'acabaven aquí. Es donava pas, doncs, a la companyia d'Ara o Mai. Concerts que no podia faltar durant la Festa Major és el concert de la Metropol, aquí, a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra. Per tercer any consecutiu, la pista coberta del Parc Pompeu Fabra ha pogut veure el concert de Festa Major de l'Orquestra Metropol, un concert que no pot faltar en els actes habituals de la festa. Cançons de Joan Manuel Serrat, La Mañana i Com he fet sempre. Aquestes són algunes de les peces que van interpretar de l'extens repertori que portaven. Com també comença a ser tradició, els cardedeuencs van acabar omplint la pista coberta per veure una combinació de teatre, vestuari, música i veu. Tot això va fer que el concert fos un gran espectacle. Acabat el Garitart, continuen les acrobàcies aquí a la plaça de l'Església. En aquest cas, amb un tronc com aquest de protagonista, però una mica més pelat. La companyia d'Ara o Mai va sorprendre a la plaça de l'Església amb un nou espectacle amb l'esforç i el sacrifici de la vida rural com a base. Pelat és una creació pensada per a la reflexió sobre l'arraconament de les coses antigues i l'experimentació de l'energia rural. D'Ara o Mai va apostar per un format d'espectacle participatiu en el que el públic va tenir part de responsabilitat. A mi el que em passa a vegades, quan he anat a veure espectacles, sento que la gent s'asseu
i digereix, i no fa res més que digerir, o sigui, és com li donen a cullerades. I la meva intenció en aquest espectacle era que la gent no s'assegués i mengés, sinó que s'assegués i estigués dintre de la història, o sigui, tinguessin una responsabilitat. Amb els voluntaris del públic ben enfeixats, el protagonista es va familiaritzar amb el tronc de l'arbre mitjançant alguns exercicis de coordinació i força. Compartir, observar i contenir tots junts la respiració per acabar veient com en Joan s'enfilava dalt del tronc subjectat per els seus companys. Una barreja de dansa, teatre, circ i acrobàcies que no va deixar indiferent a ningú. Els concerts no paren aquí al Polvorí. Aquesta nit comença amb Bori Gael. La música llatí-americana no podia faltar al Polvorí. Aquest any ens l'ha portat Bori Gael, un grup de quatre músics i una veu cantant. Durant hora i mitja van estar tocant diferents cançons de rumba dels seus països d'origen. Van utilitzar molts tipus d'instruments, de corda, com el violoncel, de tecles, com el piano elèctric, o bé de percussió, com els bombos o el rasclet. Tots els integrants del grup Bori Gael són procedents de Sud-amèrica, encara que viuen a la província de Barcelona.